Recepta: truita de patates vegana. Recepta de truita de patates vegana. El vell és l'únic substitut de l'ou vegetal i el vell ou del mercat. Gràcies a Biogrà podràs cuinar la teva truita de patates sense ou amb sabor exquisit i vegana. A més, amb l'ingredient vell podràs elaborar remenats, maioneses i moltes més receptes sense productes d'origen animal. Temps de preparació, 10 minuts. Temps de cocció, 20 minuts. Temps empleat, 30 minuts. Número de comensals, 4. Temporada de l'any, tot l'any. Dificultat, molt fàcil. Tipus de cuina, espanyola. Categoria del plat, dinar, picar, sopar. Ingredients: 4 patates mitjanes, 450-500 g. Sal marina. Oli oliva o girassol. 30 g de BGG, 3 cullerades soperes. 120 aigua, 1, 2 got. Passes. Pas 1. Per començar, pela, renta i talla les patates a làmines fines. A continuació, fregeix les patates a la paella i afegeix sal al gust. Pas 2. Bat la barreja del substitut de l'ou amb l'aigua i una mica de sal. Després afegeix les patates escorregudes al substitut de l'ou i deixa-les reposar 3 minuts. Pas 3. Posa un rajolí d'oli a la paella i afegeixi la barreja. Deixa que qualli a foc mitjà i després capgira-ho. Després d'uns minuts, la truita de patates vegana estarà a punt per servir. Pas 4. També pots preparar truita vegetal d'espinacs, xampinyons, albergínia i, com no, amb ceba. Una recepta de Biogrà a biofarma.es.